Patata. Ja està. Àlex, tu ja? Jordi, ara fica la targeta. Jordi, una pregunta tècnica. I això passa, i és molt sagnant que mentre això passa, mentre el ministre s'escapa de donar explicacions al Parlament espanyol per haver utilitzat de manera, i cito, paraules dels jutges per la democràcia, il·legal i abusiva, per fer ús de manera il·legal i abusiva. D'altres s'alcen les estructures d'un estat, les clavegueres d'un estat, s'alcen tots els poders d'un estat, precisament per impedir l'estat, no un ministeri, no un ministre d'interior, no un director d'una oficina antifrau, l'estat, amb tots els seus instruments, amb tots els seus aparells, ha cregut cel i terra, ho ha buscat tot, ho ha remenat tot, ens ha buscat un per un, i pel que sembla ha buscat en els nostres entorns personals, familiars, que no han trobat res. I així ho confessen, i així ho reconeixen, i així s'ho expliquen els uns als altres, decideixen inventar, crear, fabricar, mentir. Estem davant d'un atac sistemàtic contra la llibertat, contra la democràcia, contra la veritat, contra el bé. Un atac fet des de la més extrema, des de la més profunda mala voluntat. No estem davant d'un joc polític més o menys legítim, sinó que estem davant d'unes persones, d'un aparell, d'un estat, començant pel... Bon dia a tots i a totes, molt bé. Estem aquí una vegada més fent una reivindicació davant de la Catedral de Tarragona. Amics i amigues, la sanitat pública és el bé més preuat que tenim a la nostra societat. Ho sabem. Ens iguala a tots en uns moments difícils. Tracta la salut, que és la riquesa de l'ésser humà per excel·lència. En aquests darrers anys hem vist com les retallades, fruit del mal finançament, han mermat la capacitat de gestionar els nostres malalts i els hospitals. No s'hi val a voler-ho destruir. Va dir, les hemos destrozado el sistema sanitario. És d'una poca humanitat, per no dir nul·la, que és garrif. Carregar-se el sistema sanitari vol dir deteriorar una pota molt important d'aquesta societat del benestar que hem anat construint tots de mica en mica. Accions com les d'avui i com les que s'han fet arreu de Catalunya denuncien d'una manera visual però molt severa aquest fet. Junts podem aconseguir apuntalar i reforçar el nostre país. Junts i cap a la República Catalana podem construir i forjar una sanitat que sigui un dret universal, que hi hagi realment finançament, que se'n millori la gestió i que es pugui ampliar la plantilla de tot el personal sanitari que la població necessita. Amics i amigues, ens ho juguem tot, perquè ho volem, perquè ho farem, perquè estem a punt. Endavant, República! Donem pas a la lectura del manifest per part de l'Assumpció. La claretat de les frases que s'intercanvien dos màxims representats de l'estat espanyol dient ens hem carregat el seu sistema sanitari són indignes i d'una crueltat
normes. Feu un acte de judici i imagineu de quina forma ho poden haver portat a terme. No podem restar impassibles. Ens ha afectat, afecta i afectarà a tots els que han estat, són i seran malalts i a tot el sistema de salut que tenia, té i tindrà la cura dels pacients, tinguin la ideologia que tinguin. Volem mostrar la nostra solidaritat amb els afectats i perjudicats per aquesta guerra bruta i aquest parell de personatges, però també el patir que representen carreguin sobre la seva consciència, si és que en tenen, els perjudicis que hagin pogut causar a pacients i als seus familiars i a tots els professionals de la sanitat catalana. Esperem que els votants intel·ligents de partits no independentistes prenguin nota de quina ha estat l'actitud dels seus representants davant un atac que afecta a tothom qui viu a Catalunya. Resulta difícil de comprendre com una qüestió que ha perjudicat el seu electorat no ha merescut una repulsa unànime i energètica per part dels que es volen erigir en defensors dels ciutadans de Catalunya. Però només interessats en qui puguin parlar en castellà, més que no pas en la seva salut. Volem fer arribar la nostra solidaritat, felicitació i admiració per l'actitud demostrada per tots els professionals de la sanitat de la ciutat de Tarragona, malgrat les limitacions en les eines, recursos i les penalitzacions econòmiques que han estat obligats a sofrir. Perquè el cert és que, tret d'aquelles qüestions on la manca de mitjans ha fet impossible escurçar els terminis de programació de visites o intervencions, el tracte rebut pels qui venim utilitzant els serveis de tots els CAPs i centres hospitalitaris és impecable, sense que en cap cas els seus problemes s'hagin traduït en una actitud que hagi transmès el lògic malestar que per tot el que estan vivint. Estem orgullosos de tots aquests professionals, estem orgullosos de tots ells. Gràcies per tot. Bé, avui acabem la darrera de les performances que hem vingut realitzant fins ara. Gràcies a tots que heu vingut, gràcies a tots els voluntaris, com sempre, al peu del canó. Fent un petit resum, n'hem fet bàsicament tres que denuncien una mica la manera de ser de l'estat que de moment encara pertanyem. La primera va ser la performance sobre els refugiats, denunciant que l'Estat no està complint les quotes d'immigració i d'acolliment de refugiats que li toca. Parlem d'un estat que sempre ens està exigint a nosaltres que siguem solidaris, però en canvi ells s'hi neguen a complir la quota de solidaritat que els hi pertoca. Lògicament estem parlant d'un estat que sempre es creu que és receptor de solidaritat, però que no és donant de solidaritat. La segona de les performances va ser sobre el tema de les infraestructures. Van parlar que és un estat que en lloc de regir-se per criteris econòmics, si la nostra economia fos millor, l'estat recaptaria més, es regeix per criteris de domini de poder. I per tant li importa molt poc que les nostres empreses marxin o que el nostre teixit productiu estigui malalt. I la tercera no més greu de totes. La tercera és la salut. Diu una dita catalana que salut i pessetes i lo demás són punyetes. Lògicament, cada vegada de pessetes ja en tenim menys, però ara ens estan tocant la salut. Quantes vegades heu sentit en una família quan està passant-ho malament econòmicament, diuen, però de moment tenim salut, gràcies a Déu, doncs hasta això ens estan tocant. Que un ministre digui això és el més ruïn, el més mesquí i el més miserable que pot haver només de pensar en una persona normal, però d'un ministre això és absolutament indigne
i és una raó per si sola perquè fotem el camp d'aquest país. Per tant, perquè nosaltres socialment som diferents, perquè l'espoli fiscal és insostenible, perquè la nostra economia ho demana i perquè el nostre sistema sanitari ho necessita, visca Catalunya i visca l'estat propi. Bé, gràcies a tots per l'assistència i a partir d'ara dedicar tots els esforços a organitzar l'11 de setembre, la Dia Nacional Catalana. Visca Catalunya!